I anem ara al mercat artesanal de Puntaraví, on hem parlat amb alguns dels artesans que han aconseguit la distinció a producció artesana elaborada 100% a Eivissa. Aquesta que veuen és la placa que cerciora que aquest artesà produeix a mà el 100% del seu treball a Eivissa. És un distintiu que han rebut alguns dels artesans de les parades del mercat hippie de Puntaraví i vol ser un reconeixement a la feina ben feta i feta aquí. Pero lo más importante es que lo hacen aquí en Eivissa y por sí mismos, 100%, y no algo industrial. Exigimos los mismos requisitos que exigen para participar en las ferias de artesanía en Eivissa, por ejemplo. O sea, necesitan un taller propio y la carta de artesano y si han participado en otras ferias artesanales. I és que no tot el que es ven als mercats d'Eivissa és fet aquí. La majoria són productes importats d'Àsia, que a voltes es volen colar com a artesania típica de les Pitiüses, quan en realitat són manufactures que sovint no arriben a l'estàndard de qualitat dels productes locals. Això sí, entre multitud de parades, en trobem unes quantes d'artesans amb taller propi que fan el seu producte aquí en la seva totalitat. És el cas d'en Antonio, que treballa al cuir seguint la saga familiar. Hombre, mi padre, esto empezó con mi padre, que era guarnicionero, que llegó aquí a la isla hace más de 50 años, hacía las cosas así, de montar a caballo y todos los arreos de los animales. Y luego ya, pues con el turismo, pues hacía ya bolsos y cinturones y nosotros seguimos. O el cas també d'Anna Charo, que és artesana del cartró. Jo agafo el cartró a la bústia o a les botigues, vaig a les obres per agafar paper bo i fort, i amb això faig unes plaques de cartró, les endureixo, les forro, les pinto, i al final fent una safa que tu pots fer servir, igual que si fos una de plàstic o una de fusta. Materials IDOT treballats aquí amb les més diverses tècniques per donar la màxima qualitat a un producte que ha de perdurar i esdevindre un bon record d'Eivissa per a aquells que el comprin i se l'enduguin al seu lloc d'origen.